Hola, bon dia. Avui no volia parlar sobre el coronavirus, avui volia parlar sobre aquest llibre. La bossa o la vida, de, sorprenentment, Tigre de paper. La bossa o la vida. És un llibre de Salvador Lladó, que és un tarragoní, nascut a les petroquímiques, que ha anat a viure a Barcelona. No té molt de sentit, això. És doctor en microbiologia ambiental i biotecnologia i treballa en la recerca de solucions basades en la natura per augmentar la mitigació i adaptació al canvi climàtic. Bueno, ens el creurem. En aquest llibre s'exploren termes com la crisi climàtica, com el capitalisme o el sistema econòmic actual, el capitalisme, ens han portat aquí i com alguna classe d'economia ens pot fer sortir. El capitalisme es planteja com un sistema econòmic que busca un creixement infinit, però malauradament estem en un planeta finit, amb recursos, amb espai, amb totes les coses. Bueno, l'espai és un recurs també. També diu que la complexitat d'una societat va lligada al seu consum d'energia, ja sigui fòssil o renovable, i això és totalment cert. Una societat que consumeix més energia i en conseqüència també ha de produir més energia no té la mateixa responsabilitat que una societat que no consumeix tanta energia o que no és, diguem-ne, culpable d'haver produït moltes merdes de contaminació. Això són idees que van sorgint al llibre, ¿vale? Com la idea d'ecosocialisme, ecofeixisme, el Green New Deal, que seria com el capitalisme es vesteix de verd per intentar sortir d'alguna forma de l'aprieto aquest. En conseqüència, en una transició energètica que ha de ser obligatòria sí o sí de fer, tenim dues maneres. La via A seria una transició energètica on nosaltres intentem mantenir el nostre estil de vida, intentant a tope produir i consumir de la mateixa forma, però de manera menys contaminant. I això seria com un capitalisme verd, diguem, no? Un desenvolupament sostenible. A la via B s'exposa que nosaltres haurem de tenir un consum i una producció més petita, sobretot prioritzant com els serveis o el benestar social. També haurem de tenir unes economies més locals. A la merda la globalització, en una certa mesura. La globalització d'informació està guai, la globalització de consum i producció, bueno, es pot mirar si està tan bé, a nivells mediambientals. I també replantejar aquest creixement constant, que podria ser un creixement finit, un equilibri o fins i tot un decreixement de l'economia. No s'ha de ser gaire llest per veure que l'A és en benefici de les persones o de la humanitat i el B és més en benefici del planeta. I aquí ve el gran quid de la qüestió. Què és més important? L'A o el B? Què és més important? Nosaltres com a societat i humanitat o el planeta en el qual vivim i ens dona de menjar? No mola tant dir que no viurem o no hem de viure tan bé com estem vivint i que estem vivint per sobre les nostres possibilitats. Però és el que hi ha, crec, perquè estem acostumats a una manera de viure zero sostenible. I aquí és el problema, ens fa pal sortir d'aquesta zona de confort, em fa pal sacrificar-me per una cosa que no veuré, potser. I aquí ve també la reflexió del coronavirus, que no surt en aquest llibre, però és com, buah, un virus ens ha posat aquí en jaque, ens ha fet paralitzar la nostra economia, la nostra societat. S'estan reduint la contaminació, a Espanya, per exemple, s'està reduint un 64%, s'ha reduït moltíssim la contaminació global. Hòstia, tan dolent és aquest virus? Ens està matant, sí, però quant d'importants som nosaltres en contraposició amb la contaminació o la salut del propi planeta? No té ser la meva cara de pregunta reflexiva.